Home, en un principi em va generar un xoc important perquè em semblava que ja no tornaria a viure a l'estranger, jo ja hi havia viscut, i per l'altra banda també em semblava que acabava de començar una carrera a Barcelona, després el protagònic, anava a dir, de Barcelona, i llavors en un punt em semblava una cosa una mica estranya, no? Em semblava que estava deixant Barcelona en un punt que potser no l'hauria de deixar, però l'experiència m'ha demostrat que precisament perquè les coses han anat com han anat, no me'n penedeixo gens, i no només que no me'n penedeixi, sinó que em sembla una molt bona tria. El públic de Barcelona, en cert sentit, és força diferent del públic argentí. A Argentina hi ha una cultura teatral absolutament consolidada i la gent va al teatre com potser nosaltres anem al cine, amb aquesta cosa que estan fent i anem, si no cada setmana o cada mes, o hi ha un ús del teatre més alt. Hi ha 14 milions de persones que són públic potencial, hi ha una estructura que és els teatres de la calle Corrientes que a nivell comercial realment s'emporten molta atenció i la gent els dona molta atenció. El teatre on ho vam fer també és un teatre on si bé es fa obres purament comercials, sempre intenten donar un punt afegit de qualitat i s'ha establert exactament com això. Allà fan bon teatre, allà hi fan obres que gairebé sempre funcionen molt bé, unes més que altres. I en aquest cas concret jo crec que també ha sigut una suma dels factors concrets de l'obra, dels actors triats, de la direcció del Daniel Veronese, l'escenografia també s'hi va fer una aposta molt important, i tot això generava, jo crec, que el públic sortís de l'obra amb el que ell anomenen l'element multiplicador, que és que tothom que surt de l'obra li diu a algú l'has d'anar a veure. Llavors, el primer any, sobretot, es va generar aquest fenomen, que tothom deia «tienes que ver gorda». Llavors, això va ser un no parar de gent que venia al teatre i que teníem les entrades venudes amb 2 i fins i tot 3 setmanes d'anticipació. Home, jo aquí tampoc vaig tenir molt temps, no vaig tenir molt recorregut. Aquí vaig aprendre coses essencials, sobretot gràcies als meus companys i sobretot gràcies a la Magda Puyo, que va apostar per donar-li el paper a una persona que no havia fet un protagonista i que no havia portat mai el pes d'una obra abans. L'Ivan Benet, en aquest sentit, va tenir un paper bàsic. Dic l'Ivan perquè les meves escenes són gairebé només amb ell. Tot l'equip, l'Òscar Rabadal, la Cristina Genevat, realment em van ajudar molt a disfrutar el fet d'estar a l'escenari, a entendre les regles del teatre, que no és només la funció, no és només la cosa actoral concreta, sinó que és tot l'entorn, que és el primer contacte amb el públic. A Buenos Aires he fet la mili, jo gairebé ho penso així, a més el meu pare va fer 2 anys de mili i jo he fet 2 anys a Buenos Aires i de vegades tinc una mica aquesta sensació. A Buenos Aires he fet 620 funcions i estar cada nit a l'escenari, haver de tenir la responsabilitat que estàs al capdavant d'una obra que dura molt de temps, que això és una cosa que aquí a Barcelona potser no hi estem tan acostumats, i hi ha una cosa molt graciosa, que és que la teva vida transcorre al mateix temps que tu estàs fent una obra, i en 2 anys et passen moltes coses, i als teus companys els passen moltes coses, i també el fet de fer tant temps una funció et permet arribar a uns nivells de control o de coneixement de la teva eina actoral que fer una obra durant un mes i mig potser no t'ho permeten amb la mateixa profunditat. I això en aquest sentit a mi m'ha donat molta tranquil·litat. També ho he pogut alternar amb televisió, amb personatges fixes en diferents sèries de televisió d'allà, que també estar treballant al mateix temps fent teatre i televisió et permet veure diferents coses de la teva eina actoral. La veritat és que jo em sento ara molt més segura que no em sentia a dalt de l'escenari.
Aquí les temporades estan organitzades d'una altra manera, que si bé de vegades quan una obra funciona sap greu haver-la de baixar, per una altra banda també dius que s'està oferint al públic una sèrie d'obres que permeten un relleu d'actors i de textos i de directors que també em sembla interessant. No sé quin model em quedaria, jo suposo que cada lloc permet un model diferent, no? Per una banda, no es pot negar que és una rutina, però per mi no és tant la rutina el fet de fer el mateix paper, sinó el fet de fer teatre cada dia durant 22 mesos seguits, de dimecres a diumenge, amb 2 funcions dobles, alguna setmana amb 3 funcions dobles. Això, evidentment, que a nivell vital, a nivell del teu ritme de vida, es converteix en una rutina. Una rutina que de vegades la maleeixes i quan la trenques et costa tornar-hi. Algun dia que marxes els dies que tens lliure o que fas alguna cosa extra o quan has de fer televisió o el que sigui, de cop et costa. O sigui que la rutina també ajuda a tants mesos seguits de teatre. Pel que fa al personatge, com tu em dius, la veritat és que a mi m'ha permès arribar a uns punts de coneixement de la meva eina actoral i d'un entrenament de la meva eina actoral que crec que va directament lligat amb el fet de fer tantes funcions. De Mèxic m'han explicat coses fantàstiques a nivell de cultura, a nivell de realitat teatral, de realitat cultural, sobretot a nivell de... Jo tinc la sensació, jo no hi he estat mai, i em fa una mica l'efecte que serà una mica com anar a un altre planeta, no? Hi ha països que et generen aquesta sensació. Si bé Buenos Aires, en un gran sentit, hi ha una sensació que ets a Europa, una sensació, perquè tampoc ho és del tot, però a Mèxic realment tinc la sensació que serà diferent. També m'han explicat coses tremendes i una ciutat tan gran, no sé si és la més gran del planeta o com a mínim entre les 3 més grans del planeta, amb una organització de ciutat complexa i caòtica, també em genera una mica d'atabalament, no? Perquè jo que sóc d'aquí i que m'agrada poder anar caminant als llocs, saps que allà no hi pots anar ni per la seguretat ni per les distàncies. I això també em va passar una mica a Buenos Aires, aquest punt de que la ciutat et supera. Per molt que t'hi estableixis i per molt que t'hi adaptis, jo crec que tinc una adaptació fàcil als llocs, però tot i així hi ha ciutats que superen, o sigui que a veure què passa. Jo crec que en la carrera actoral cada actor, i això ens passa a tots, estem marcats pel nostre físic. També ho estan marcats les actrius, per exemple, que són més primes, també les agafen per això, no? En aquest sentit, jo és que realment no em puc queixar perquè tots els personatges que m'han ofert, i ara ja en comencen a ser uns quants, encara que aparentment sembla que només faci aquesta obra, però tot l'altre que he anat fent paral·lelament a tot això, en alguns casos no estava especificat i que hagués de ser amb un perfil físic concret i em consta que m'han agafat per les meves qualitats actorals. En el meu cas jo crec que coincideix una doble cosa, un perfil físic concret que potser m'ha facilitat arribar a papers perquè eren menys a l'hora de triar. Parlo per Barcelona, perquè a Argentina ja es va fer un càsting amb més de 30 actrius, a Mèxic em sembla que també, vull dir que sí que en són moltes i que els papers també són menys els que estiguin potser destinats a actrius amb el meu físic. Però jo crec que s'ajunten les dues coses, o com a mínim per part dels directors que m'han anat escollint fins ara, em consta que són les dues coses les que sumen i em sembla que en aquest sentit això ens passa a tots els actors. El perfil físic juga un paper, sigui el que sigui, però evidentment la qualitat actoral és la que ho acaba definint.